La crisi sanitària en la que ens trobem immersos està posant en valor els materials tèxtils avançats, molts dels quals es fabriquen a Catalunya. Hem adaptat la nostra gamma de productes al tema sanitari per poder ajudar a la subjecció de màscares, bates, pelucs, guants i coses com aquesta. Les dificultats que hem tingut és adaptar la nostra maquinària als diversos angles, a les diverses composicions i a tota mena de coses que ens demana aquesta nova realitat. Amb això nosaltres també voldríem que es donés molt de valor i es potenciés el teixit industrial del nostre país, que està estant a l'altura en aquest moment. Els socis de l'AEI Tèxtils, el clúster català que aglutina les empreses i organitzacions que treballen pel sector, han estat capaços de posar-se a l'alçada de les circumstàncies en aquests moments tan complicats i implicar-se per donar resposta a les necessitats del sector sanitari. El clúster és una eina que contribueix a reforçar la competitivitat de les empreses que en formen part. L'AEI Tèxtils treballa per acompanyar els seus socis, especialment en els moments en què han de fer front a nous reptes.